Mónica Valtra, candidata a la presidència de la Generalitat Valenciana, benvinguda. Moltíssimes gràcies per estar aquí perquè sé que tens una agenda completíssima i sí que t'ho agraeix de veres. Moltíssimes gràcies per aquest espai tan amable i tant tan com estar en casa i relaxada per a xerrar un rato. M'alegra. Si és així, conversem i relaxem i desconnectem. Perquè el que vull eh, és que no me parles de mesures ni de el, tot el programa que teniu pensat per a les pròximes eleccions, sinó el que vull que és conèixer millor Mònica Oltra. Vull conèixer uh -huh. la persona. Una dona que va néixer a, a Alemanya, uh -huh. valenciana, i m'agradaria saber com va ser aquesta època, aquests 15 anys que vas viure allà a Alemanya, i què és el que més et va marcar. Bé, bueno, pues una infància d'una xiqueta filla d'emigrants, la qual suposava eh, bueno, pues tindre una vida en Alemanya, estar escolaritzada allà, la família extensa estar ací, i i al final bueno, doncs jo era molt alemaneta no? en aquest sentit, perquè en acabant doncs on vas al col·legi on els teus amics, el, la societat en la que estàs immersa, era la societat alemanya, fins al punt que el meu germà i jo entre nosaltres parlàvem en alemany, sempre que no ens sentirem els nostres pares perquè en seguida ens corregien per a que els passarem al castellà per a no oblidar eh, bueno, doncs la, la llengua de casa. No? Uh -huh. I, I després, en estiu, Pues era el moment de, de vindre a València, d'estar de amb la família, amb, la, amb, amb els iaios, les iaies, amb, est, amb, els meus cosins, cosines, els tios, tota la família extensa i era pues, el moment de, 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 de l'oci, de, de passar-ho bé, de, de trobar-nos, no? i sobretot per als meus pares era un moment de retrobada, no? per a nosaltres eren pues, les vacances, al sol, la platja, pues moltes coses que allí tampoc eh, teníem. No? I en qualsevol cas, Pues jo eh, encara me diuen que, que, que se me nota, que jo me, tinc una socialització alemanya i que... I això és es que bo per a tu? T'ha portat moltes coses bones o no? Jo... Eixa educació tan estricta, tan no? Est bueno, ara li puc dir a la Mer que el seu idioma <laughs> el que pense d'ella. <laughs> M'ha portat una llengua. M'ha portat també la capacitat d'aprendre millor les altres llengües. Jo estic convençuda que a mi me va costar molt menys aprendre valencià, una vegada uh -huh. els meus pares tornaren ací, precisament per, per la fonètica també de l'alemany, que t'aporta molta més riquesa, no? Perquè en realitat jo vaig ser una xiqueta bilingüe, no? Uh -huh. No valencià-castellà, que podria pensar molta gent, sinó alemany castellà, i això m'ha ajudat després per aprendre anglès, per aprendre valencià, etc. No? I sí, probablement se me nota, no? Jo soc una persona que soc molt disciplinada, tinc eixa constància a vegades un poc quadriculat, a lo millor, no? que això sí que se pot... Això el Mediterrani ho va corregint amb els anys, jo crec que també això se m'ha anat corregint un poquet. M'ho no? crec, perquè els valencians ens agrada, és un altre tipus d'educació sí. totalment distinta. Eh, comentaves que el valencià eh, el vas aprendre, te va costar menys per uh -huh. saber mm alemà. Sí. Quan decidissis aprendre valencià? Doncs pues quasi només en tornar, perquè jo ja només en tornar, eh, ja en l'institut, estava vigent la llei d'ús d'ensenyament en valencià i per tant ja jo tenia gran curiositat. Ja, ja de més xicoteta fixa't que jo al meu iaio, al meu iaio Emilio, jo li dia, iaio, ja, ensenya'm a contar en valencià, iaio, ja, ensenya'm paraules en valencià. Eixa no? ja, curiositat sempre l'he uh -huh. tinguda, no? perquè al meu iaio Emilio pràcticament castellà li costava molt parlar-lo. No? Ell el Montserrat i, i i, bueno, pues parlava castellà molt... O li molt, passa molt major, que no n'hi ha manera bueno, que parli en valencià, sí. i parlar en valencià li costa molt parlar el castellà. De fet, l'únic altercat que va tindre ell en la Guàrdia Civil durant la dictadura és un guàrdia civil que li va pegar una galtada per no saber parlar castellà. Això passava en la dictadura, és que s'hi han passat coses molt horribles, no? Uh -huh. I entonces, bueno, ell, ell eh, jo li, li deia això, no? I només tornar, doncs pues, jo comencé a... a, a voler, a aprendre, i en, i en classe, de fet, jo en seguida me vaig posar al dia, i després en la militància política. A mi, en realitat, jo ha, sigut, ha tingut la sort de poder estudiar en el col·legi, però jo no, no anava en línia en valencià, aleshores encara això estava per, per desenvolupar-se, I, i jo vaig aprendre molt també autodidacta, no? i mm -hmm. a través de parlar-ho, d'espardenyar-es, a mi no m'ha donat vergonya mai enganyar-me, perquè mm -hmm. si no, no pots aprendre a parlar una llengua, si no t'animes no a parlar-la amb les dificultats que al principi se tenen i la militància política a mi em va ajudar molt perquè el menet en àmbits on se parlava valencià, doncs en seguida vas captant, no? fins al punt que a mi moltes voltes em diuen a veure de quina zona eres, parla, parla, i jo no sé, parle de laboratori que dic jo però se me pega, si jo estic dos dies en la ribera doncs parle com ells, si estic tres dies en Benicarló acaba parlant com ells, no? un poc jo sóc molt permeable eh, com al meu entorn. No? Per tant, el, bueno, ja ho dius, ho dius moltes voltes, que tu el valencià el portes en l'ADN. Sí, perquè és l'ADN, perquè és la, quan tu tries una llengua no? i dius esta és, la, «Esta és la llengua del meu cor, no? mm -hmm. és la llengua del meu activisme, és la llengua eh, que jo he triat parlar», realment eh, f, pues forma part, de, al final acaba formant part de la teua mèdula, del teu ADN, no? I, i, i a més, eh, clar, a mi de xicoteta me parlaven en castellà, no? Aleshores, també la llengua dels afectes, eh, transformar-la, eh, ho vaig poder fer a través de la maternitat. No? La maternitat em va permetre fer del valencià també la llengua afectiva, mm? que fixa't que normalment era al revés, no? La llengua afectiva era, era, el... era el valencià i després la llengua, per a quedar fino mm -hmm. eh, se parlava castellà. Jo he hagut de fer el camí invers, no? i, i convertir el valencià també en la llengua dels afectes i això ho he aconseguit a través dels meus fills, no? els quals jo els parlo en valencià, són pares que parlen castellà uh -huh. i així n'anem no fent. No? I van a seguir també la mateixa línia que la mare d'aprendre alemà, anglès... <laughs> bueno, això ho veurem. Ara estem en l'anglès perquè també... Eh, bueno, els parlen valencià llevat que quan fem els deures d'anglès els parlen anglès, no? Eh, però vaja, l'alemany no sé jo sí, estarà molt fàcil. Ah, no, no? Però tenen germans que parlen alemany, uh -huh. perquè els germans ma majors dels meus fills parlen en alemany, i aleshores doncs, això potser en algun moment pot ser una motivació per a ells per a aprendre en alemany, la qual estaria molt bé. Jo crec que saber idiomes... És sí. sempre suma, mai resta. Sí, suma molt mm. perquè te, te dona també altres maneres de pensar, no? mm. perquè al final la parla construeix el nostre pensament. Sí. quan més llengües parles... Això moltes voltes n'hi ha paraules que són molt difícils de traduir, no? I quan coneixes l'altre idioma tens unes referències que no tens en, mm. en un sol idioma, no? Per exemple, coent. Com traduixes <laughs> lo de coent, no? I <laughs> tal. <De veres. ¿Verdad? laughs> Però tot el món en valencià sabem el temps. que volem dir, no? Definitivament, pues definitivament. Eh, ton pare era un home d'esquerres. Sí. Se parlava molt de política en casa? Constantment de política i del València. I això seran els dos temes en casa. D'ahir té la teua afició També pel València Club de Futbol i la, i la teua passió per la política. Va ser el que te va a, a transmetre aquesta passió per la política, aquest esperit de lluita i aquesta sensació eixa aquesta sensibilitat solidària que tens per més febles? Sí, ell i ma mare. Els dos, dos. Eh, els dos tenien militància política, els dos eren persones compromeses i els dos eren lluitadors i activistes. I aleshores, eh, era fàcil, no? Eh, jo ho hem amat en casa, la política, la lluita pels més febles, la lluita contra la injustícia, no? El, I sobretot una màxima, en casa sempre era hem d'intentar deixar este món millor que ens l'hem trobat, no? I, i, I al final tu no ho veuràs, a lo millor, no? El, un món ideal, però en la mesura que la teva vida ha contribuït a millorar la vida dels altres, la teva vida haurà ha valgut la pena, no? Això és un poble que, a mi me va Grans valor. transmetre. Trans sí, valors. Transmetre. Grans sí, jo penso que sí. Eh, M'imagino que no seria fàcil per a tu, als 15 anys, deixar mm. a Alemanya, les teues amigues, de l'escola. Mm. Com va ser aquest moment? I encara continues mantenint aquesta relació amb les amistats de l'escola, de la infància, mm. que tots tenim, amics de la infància. Mm. La veritat és que, nos, en principi, a mi em feia gràcia el de vindre... Claro, perquè era el lloc on veníem de vacances. és claro, divertidíssim. I sí, ma mare em deia, filla, no és igual les vacances, que anar al col·legi, que anar allà al metge. Així estem molt mimaets, tenim una, un estat de benestar que en Espanya encara no està. Però a mi jo tenia això idealitzat, tenia molt bona relació amb les meves cosines. I bueno i allà. Però quan s'acostava la data sí que vaig notar que allò anava a suposar un desarrelament molt fort, perquè per molt que això estiguera idealitzat, la meva vida era allà, les meves amigues estaven allí, la meva manera de pensar s'havia estructurat a l'Alemanya, la, no? i sí que vaig viure com un desarrelament, i l'adaptar-me a sí també va ser difícil, no? a un sistema educatiu que te feia copiar, quan jo estava acostumada a un sistema educatiu que te feia pensar. pensar i, i això a mi me costava, eh? me costava. Però vaja, me vaig adaptar prou bé, eh? eh Tot també... tu sempre dius que és una persona vergonyosa. Sí. I eres un adolescent, en aquest moment claro. estaves sempre en adolescència. Sí, i, i damunt d'entres en classe a meitat curs, i llavors era, era l'alemana. I, clar, perquè aquesta és l'alemana. Que jo deia, jo no sóc alemana, però bueno. I, i ja pues, entres i te presenten i ja estàs allà davant de tots. I, en fi, sí, jo sóc una persona molt més vergonyosa del que sembla, no? I total, que al entrar a mitat curs me va tocar repetir tota la primera avaluació, recuperar-la, fer els exàmens que els altres havien fet durant aquest trimestre, no? Però total, que me va costar fer els d'allà i els d'ací, no? Total, que jo els primers mesos me'ls vaig passar en casa posant-me al dia a banda que jo pensava en alemany. Jo me passava el dia traduint. Jo sentia el mestre, el professor, Traduïa i, i aixina, i així, no? Pensava, traduia perquè tu castellà l'escrivies o no? Sí, jo escrivia, però no és lo, jo lo clar, que escrivia fluidament i que tenia més fluïditat era l'alemany, no? Clar. I bueno, pues me va, pues això, un any d'adaptació, i ja també vaig en l'estiu següent ja vaig iniciar la meva militància política. Si sí, si sí, als 15 anys arribes, mm. t'afiles al Partit Comunista sí. del País Valencià. I això com se viu? Perquè, clar, tu tens 15 anys, mm. no? 15 o 16, no? Tens 15, 15. 15. 15, 15. I, I clar, les teves amigues o les teves amistats, clar, tu a lo millor te ahí com una... Persona, pues, jo a lo soc rara, soc diferent, si estàs pensant en els xics, en mm. l'amor, en la... No? Estàs en l'edat del tí tot, Porque, tu tú, també. Thanks tu compaginaves tot, tot, no? ¿No? Claro, pues que claro, que jo tenia també 15 anys i, i, era una xica, no? una xica d'aquella època i els xics d'aquella època, pues, érem gent normal, encara que tinguérem militància política. que passa és que jo ràpidament, al final vas congeniant, amb gent en la, en la que tens afinitat de pensament. jo tenia els meus companys de classe, però al final ens anàvem ajuntant Pues, persones que teníem una manera de veure el món pareguda, no? eh, després que tenia amigues que no feren de la seva militància política el, centre de la seva vida i, i ara són mestres de les meves nebodes, no? en paterna, que m'encanta, no? És com un, completar un poquet el, cicle, no? I, I són les amistats que jo mantinc, de l'institut. És de veres que d'Alemanya eh van pedra perquè sí te carteges els primers temps però després eh la vida te porta a, a que això se perd, però sí que jo els meus amics segueixen sent els amics de l'institut, no? És uh -huh. que jo vaig fer amistat eh, des de la coincidència, des de la empatia, des de també les persones congenien o no, no? A vegades pots tindre una manera de pensar pareguda, però la persona tampoc, no, no casa, no? I, I i a vegades pots tindre políticament una manera molt diferent de veure les coses, però tens una afinitat i un carinyo que, que això al final és independent Estic. i transversal, Menos mm -hmm. menys mal, perquè si no només tinguem que dur mos mm -hmm. bé, els que pensen no, igual que, això... nosaltres, seria un horror, no? I bé, i així ara em vaig anar fent, no? I ahí ja me vaig afiliar, a mon pare no li va fer molta gràcia. No, tot i, jo i dia, ser d'esquerra. Tot sí. i ser, claro, però ell s'havia cremat molt en, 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 la seva militància política, ell havia dedicat molt i després havia tingut una, una mala experiència i dia que ell tenia por que, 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 a mi me cremaren, no? I jo li diria, i tu què esperaves? Si jo això és lo que hem amat, no? I, i, I fins el. Sempre. No? O sigui, en casa les converses els diumenges eren la política, on te diria, i el Valencià Club de Futbol en tota la passió, que això pot despertar, no? Que és molta, que és meu, molta. Que és jo en vices discussions sí que no me... Bueno, el meu germà i ja el mon pare eh? se clavaven ja si sí, l'entrenador, si sí, el jugador, si... Sí, Pijones de aquesta. futbol que les de política. Probablement sí. No m'ho puc creure. Sí, sí, probablement sí, perquè ahir sí que... Vamos, això era... Les, ahir les sentències de mon pare eren inapel·lables, el meu germà li les discutia i jo ahir no me clavava. O sigui, sea, jo ahir me, mantenia prudentment al marge. Jo dia mira, això ho sabeu vosaltres millor. I, I jo ahir no, vaig a, en no vaig entrar. No vaig entrar. En una no discussió no tinc prou, ja. que... pues sí, que... millor. Quan decidixes estudiar dret? O ja ho tenies clar des de ben menuda? Des de ben menuda. Mira, si sí, és aixina, que jo me'n recordo que jo tenia clar que volia ser advocada, i quan eh, en el 77 maten els advocats de totxa, jo al temps li pregunto a mon pare, dic, i, i, i fixa tu, i si a mi me maten per, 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 per ser advocada i tal, i, i, i mon pare em vingui a transmetre alguna cosa com que, que vaig a una, una persona que lluita contra la injustícia i te para que la maten. I jo tenia 8 anys o oh, per ahí, no? Que dius també quina Normal, responsabilitat. Normal que tingueix de pensament. Veritat que sí. A, a més que fora de supervivència, no? Però mon pare sempre mos ha traslladat d'aquesta manera coherent no? de veure la vida i que uno té que defensar les seues idees. No? També és de veres que al final, com no anava a ser valenta, no? si s'esperava això de mi. Però vaig així, sí, ho tenia clar perquè per a mi ser advocada era ser defensora dels, que, dels més febles. No? Uh -huh. I això és el que a mi me motivava, pues, defensar a la gent que, pues, que tenia raó però que estava en una situació d'injustícia o que no tenien diners per pagar-se uns grans abogats i, i això, i poder poder oferir un, un, una bona defensa a la gent encara que no tinguera mitjans. No? I això és el que em va motivar, no? subleva la injustícia. No? I em va motivar per a ser advocada i em va motivar per a la meva militància. Eres de les persones que, que te fixes molt en la primera aparença? Confies en les persones per la primera sensació que, que et donen? Sí, no? sí. Sí, perquè sóc molt intuïtiva no l'aparença física, no? no, no me refereix, sinó la primera impressió, veritat? M'enganyar jo poques voltes en això. I això, que sóc una persona confiada, eh? I a vegades també me l'han clavat. Però quan, quan tinc ahir una sireneta que me diu... Uh, digo, per lo que siga, i a lo millor dius, és cordiales, amables, cordial, és amable, No, tinc ninguna raó objectiva per a, per a tindre una reserva, no? Però la tinc. Sí que ahí, a ixe nivell sóc intuïtiva. I quan no li he fet cas a la meva alarma m'he enganyat. No, t'ho dic perquè vaig dir que als 11 o 12 anys quan van entrar al Parlament alemà, mm. eh, sí. el, el govern, generalment totes sí. de corbata, sí. en jaqueta, i finalment van entrar el desverd sí. i van anar en, una, en un jersei sí. a Navadellana, uns pantalons vaquers... Sí, I tu vas dir, este es de los míos. Exactament, així no va ser. <laughs> Però això te pregunté de tu ja t'identificaves en aquest tipus de persona. Sobretot perquè ahir va entrar uno, dos, tres, i vaig ser en clons, tots en el tratge blau marí, la corbata, sí, i... I l'únic que, que s'hi sí, del tiesto, i mira, jo tenia 12 anys i, i, no, i la veu no estava posada, no, jo no estava sentint el que estàvem dient, mm -hmm. doncs ja no em podia fer un criteri perquè jo compartira el que estàvem dient, però de sobte entra un que era diferent dels altres tres i vaig dir, si jo he de ser d'algú, sóc d'això. Saps? Podia haver era un prejudici. Sí, eh? sí, sí. Podia haver-hi sí, haver això un, simplement un desalinyat i punto, mm -hmm. no? Però les mm -hmm. idees no haver-les compartit, però sí, era, era el dels verds i suposava fins i tot un trencament estètic eh, amb, amb, amb la política establerta, no? I, i, i de fet, això és el que trenca el gran bipartidisme alemany, després ja s'han incorporat a tres forces, com com dir Linke, etc. No? I ja, ja s'ha trencat per més costats, però el gran trencament que era el bipartidisme més els liberals que inclinaven la balança alternativament a uns i tres, és l'entrada d'este xic, no? que ara més... Eh, bueno, pues, entra en un suèter d'ixos de, de, de llana, Fet, fet, fet per sí. sa mare, probablement. Sí, sí. I... I això te va cridar l'atenció perquè era diferent. Exacte. No sé si te va passar el mateix amb Pablo Iglesias, perquè la descripció mm. és pràcticament pareguda, també molt tenia mm. segons la descripció que ja havia dit, sí. eh? No sé si te va passar el mateix, va dir, Este también es de los míos. En Pablo Iglesias, es que llevada per la coleta, la veritat és es que també portava corbata i tal, més estreteta que els altres, però jo, eixa impressió d'aquella volta, ¿no? perquè avui en dia també en la política jo he trobat molta gent sense corbata i alternativa també en l'estètica, no? Jo crec que ahir Pablo Iglesias en l'estètica no ha sigut molt trencaor, no? i la coleta, fixa't que nosaltres en el grup parlamentari mm. tenim a Juan, que porta coleta abans que Pablo mm -hmm. Iglesias, vull dir que no... No, no és algo que hagi trencat estèticament. Hi havia càrrecs públics amb, en aquesta estètica no? que, que trencava el típic. No? hi va, va, va entrar algú... molt fort. El que que Pablo va sí, trencar... Sí, i... va trencar... La, eh, eh claro, el, el entrar en... bueno, li va passar un poc el que ens passava a Compromís en el 2011, que totes mm -hmm. les enquestes deien que no anàvem a entrar i ens van convertir en la sorpresa de la tercera força política perquè havíem trencat en un, en, un, en, en una política preestablerta que a la gent no li estava agradant i nosaltres trencarem moldes. No? I això és el que li passa en les europees i és obvi que això tenia que generar una expectativa molt gran. No? <totipos>